Hola, bon dia i benvinguts a la presentació d'aquest curs que estaré fent aquests dies mentre estem confinats. Jo tenia planificat fer uns quants cursos presencials, s'han anul·lat tots, així que passem a una segona alternativa, plan B, els farem en obert, totalment gratuïts, perquè tothom que vulgui i a més de manera online. I si no podeu accedir, no passa res perquè a més quedaran gravats, amb la qual podeu venir un altre dia i recuperar la classe que us hagueu perdut. Jo em dic Joan Maria Montaner, teniu aquí el meu nom, el correu. Si voleu contactar-me, si em voleu demanar altres cursos o el que sigui, ho podeu fer a través d'aquest correu i si voleu mirar el programa que tenim plantejat, el teniu aquí a cursosonline.cat. Bàsicament, centrarem en 3 programes, el que seria la part relacionada amb l'acreditació ACTIC, que m'heu demanat molts, que és Word i Excel. Començarem des del nivell molt inicial i farem els 3 nivells, tant bàsic com mitjà com avançat. La idea és que després d'aquest període, qui ho desitgi pugui presentar-se a l'examen d'acreditació ACTIC tenint els coneixements de processador de textos i processador numèric. I per una altra banda, Teams, aquesta eina d'aquí, que molts us heu trobat que les empreses us han dit heu de fer teletreball, heu de treballar amb Teams, no havíeu obert mai el Teams, doncs treballarem una mica amb Teams perquè sapigueu el bàsic, el que necessiteu per poder estar al dia i poder teletreballar des de casa amb aquest programa. Així que res, consulteu per aquí baix els cursos, començarem dilluns dia 30 a les 11 amb el primer curs pel canal de YouTube. Tindreu els links aquí baix al vídeo de YouTube i també a la web de cursosonline.cat. Us espero, fins demà!